Aquesta imatge pertany al famós còmic nord-americà Flash Gordon, i aquesta mateixa imatge, però amb la pell tapada, és la versió que la censura franquista va aplicar. La censura no només tapava la carn dels protagonistes de Flash Gordon, també aconseguia que els amants del còmic semblessin germans. Vicent Sanchis, amb el llibre Franco contra Flash Gordon, ha guanyat el Premi d'Assaig 3 i 4 amb un estudi sobre la censura franquista aplicada al còmic. Sanchis ha parlat amb VilaWeb sobre la censura franquista i la censura actual. Seguint a Flash Gordon, per dir-ho així, seguint les aventures censurades de Flash Gordon, es pot entendre bastant com actuava la censura en cada una de les etapes en què es va prendre forma, per dir-ho així, i per cada un dels ministeris, per exemple, on va passar, la censura primer durant la guerra militar, parlem sempre del bàndol franquista, després va passar a la Falange, després va passar al Ministeri d'Educació Nacional i finalment, a partir de la Constitució del Ministeri d'Informació i Turisme, va passar al Ministeri d'Informació i Turisme. I és un dels pocs TVOs que seguint-lo arribes a entendre tot el que va passar en aquells anys. Unitat de l'Estat i símbols, Casa Reial i Exèrcit. I això avui en dia te'l trobes també en el Codi Penal. És a dir, ni que sigui un TVO, ni que sigui una revista, ni que sigui un diari, si la sàtira és excessiva, si el fiscal o algun jutge o algun perjudicat considera, en el cas de la Casa Reial sempre sol ser el fiscal, mai no fa la mateixa Casa Reial, considera que hi ha hagut una crítica o que hi ha hagut una ironia o que hi ha hagut o que t'has excedit, per dir-ho així, doncs és possible avui en dia encara censurar la publicació, retirar dels quioscos i una querella contra l'editor i contra l'autor, com si visquérem en els millors temps del franquisme. Estic segur que a Catalunya, per exemple, la gent quan ha de parlar de determinades persones o determinades institucions ho pensa molt. No només perquè sàpiga que li pot caure una demanda o una querella, sinó perquè sap que a partir d'ahir vés a saber on trobaràs feina, per exemple, i o vés a saber si te quedaràs sense anuncis, etcètera, etcètera. Aquesta censura ha existit sempre, sempre, o aquesta autocensura ha existit sempre, per part del periodista, per part del dibuixant, per part del guionista, per part de l'editor, sempre. Bueno, jo crec que gràcies a internet, a les noves tecnologies, a editors valents, a periodistes una mica sonats, entre cometes, al final gairebé sempre es pot parlar de tot. I per tant jo no diria que estem en una situació en aquest sentit alarmant. Però sí que és veritat que moltíssimes empreses, els interessos d'empresa, primen, o gairebé totes les empreses, sobre el que és explicar la realitat o sobre la llibertat d'expressió. No és veritat. És veritat que vam fer un viatge al Japó, un amic meu, Carles Prats, i jo, que ens agraden molt totes aquestes coses. És veritat que vam preguntar i vam veure que allà allò era un fenomen brutal. És veritat que vam portar els còmics, a TV3 i vam dir que hi havia també pel·lícules, que era el més famós en aquell moment i que valia la pena mirar-ho, i és veritat que en aquell moment ni la direcció ni el cap de programes van estimar oportú o els va agradar la història. I és veritat després que 5 anys més tard pues, va ser el boom total. I sí, és una llegenda, però en part un punt de veritat. Els mitjans de comunicació, les empreses, els professionals, continuem vivint bàsicament al marge d'això o contra això. I això sí que em resulta curiós, perquè al final hi ha un públic que haurà de, no sé on haurà d'informar-se, però que vol informació i que vol complicitat i que vol que li expliquen una història que una gran part dels mitjans i de les empreses periodístiques no els vol explicar. A què ve ara tant de cuento? Però que no se sabien que els ajuntaments se beneficiaven d'això? Doncs que no se sabia que hi havia maletins i que hi havia gent que entraria a profit? A què ve ara l'Audiència Nacional actuant, de Flash Gordon contra Minkel Cruel i el Planeta Mongo? Per què ara, si tot això s'ha acabat? Doncs, mire, és una de dos, o perquè la justícia espanyola funciona en 15 anys de retard, o perquè hi ha determinats poders de l'Estat, per exemple la Fiscalia, que tots saben de qui, o que tots sabem de qui depèn, que no li agraden o no li estava agradant, o millor dit, a qui mana sobre la Fiscalia, l'Estat espanyol està en el lloc 50è, en el número 50 del rànquing sobre independència judicial del món, per tots els instituts solvents que ho analitzen, doncs resulta que hi havia gent que no li agradava segurament com estava anant la cosa, hi havia gent que no li agradava que es parlara massa de la crisi, hi havia gent que no li agradava que es parlara del seu paper davant d'aquesta crisi, hi havia gent que no li agradaven les enquestes, hi havia gent que no li agradava els sondejos d'opinió i el que podria passar a les pròximes eleccions. Podria ser, no? Però això potser és pensar massa malament i potser jo m'estic equivocant i analitza tot com si això fora efectivament Flash Gordon. I crec, a més, que la gent quan es tracta d'Audiència Nacional i quan es tracta del jutge Garzón de l'Audiència Nacional haurien de ser més prudents, perquè no seria ni la primera, ni la segona, ni la tercera, ni la quarta vegada que hi ha excessos, no només en la forma, sinó en tot el procediment.
I torno a insistir, hi ha gent que només vol buscar culpables per les desgràcies que estan vivint i gent que el que vol és dir, jo pot ser també, però aquell més encara. Bé, doncs evidentment jo crec que aquí s'està equivocant molta gent.